sempre el coneixen per això, perquè està molt famós ell per Sant Joan i tot això, però sempre el coneixen per en Xerxa Mosca i no sé per quin motiu es pensen també tant de això, perquè una vegada que va agafar mosca. No ho sé, però ja devien dir han agafat més d'una de mosca. Sí. Mesquí, però una vegada que va anar de mosca... Saps què passa? Que era molt jove i ell era inexpert amb això i el van engatar, Mesquí. Era un home molt serio i molt... Molt serio i recte. I recte, sí, sí, sí. En trobarien un altre. Sí, era un home que mos feia... Respecte, sí. No? Però era una molt bona persona. Sí. No? Això sí que es va... Era en Jovain, eh? Igual. Era un home molt actiu i, no sé, sàvia sempre, no deia res perquè ell ho és batuta. Sí, sí, sí. Jo no me'n recordo massa, no, perquè era petit encara, quan era jove ell. Però sé que anàvem a es Caragol d'Esplà i m'ho ara, antes de, quan deia, ara surt, ja se n'anava. Sí. Perquè no el volia veure, no, perquè ha dit, no. Caurà, caurà. I quan li va caure el cavall damunt, quan era? Això no ho sé, ja no me'n recordo. Li va romper el peu, però ja no... Llavors ja no va colcar més. No. Llavors ja tenia 70, idò. Sí, pot ser. Sí. Quan va arribar a casa seva, tenia el peu inflat i ni siquiera podia... Li van veure romper la bota, perquè no li podia treure, estava el peu inflat. Molt bé. Jo de sol ja despeu així, que ja no me'n recordo. Ja, bueno, ja som un poc més bé que tu, no me'n recordo un poc més, però bueno. Sí. Però bueno, jo crec que... Sí. I després va començar... Alerta com va començar a fer... Que no va poder anar a la calcada. Després ell ja no va tenir aquella al·licient que tenia. Després se va deteriorar. Sí. Va anar cap per avall. Va tenir altres coses a fer, per això que el que vulguis, però aquella il·lusió de Sant Joan ja no la va tenir. Més qui? Era la seva il·lusió, a la seva corcada. Sí, sí. No, però... Els cavalls més maleïs se'ls havia de dur a ell. Sí. Això per descartat. És que, no sé, es veu que tenia bona mà perquè sí, sí. El dominava els cavalls. Sí. Quan el cavall aquest de Son Salomó, que era molt maleï també, i va colcar un altre, el puesto seu, ah. El cavall va veure que no era en xoc i el va tirar baix. Això sempre ho sentit a dir. Sí, el va tirar sí. Baix i el cavall se'n va anar cap a Son Salomó tot sol. Sí. Sí. Bé, és una història. Com llàstima bona. Que no ho sabíem més coses perquè passa el temps i s'oblida. Se l'estimava, el cavall. Ell es va fer famós per el bosc que donava. Clar, esclar, jo crec que sí. Que jo vaig veure una pel·lícula i... I que sempre ha seguit, sí. Sempre ha seguit. Sí, sempre. I els quatre homes que hi havia només en esborn, sí. Només anaven darrere ell. No, és com que jo el coneixia, a Benja, que en Xerxa Mosca i tot... I n'hi ha hagut d'altres, però... Era una cosa de res altra. Sí. Que vol dir, no, no. Que n'hi ha hagut altres de caixers, ah, no, però... No, clar que sí. Sí, però va, no. Ell s'ha conegut de xiques. No sé si ho has sentit mai, però no sé si es veu o no. Que en el Caragol... de Santa Clara. Va dar un bot tan gros que quan va dar el bot es va veure sí, bueno, sol de es, diuen, va veure. Es va veure un mirall que hi havia al primer pis d'una casa. Ai, credo. Ah, això no sé si es veu o no, però jo sé, ho heu sentit a dir. El cavall era gros i ell també. El bot tan gros que va dar com que va dar el bot. O el mirall devia estar molt avall. Bé, si vas a cercar coses, sí. Ets sabre. Te'n recordes com un pare se queixer casat? Sí. Que hi va morar a vida de la bandera. Clar, es queixer fadrí. Sí, i va anar a... En el primer pis. El primer pis per i li va riar la bandera. Sí. Per favor. Aquí sí. Veureu la por que en tenia. I mira, si en tenia por una vegada, savi, en xoc, no sé què va fer, va arribar fins a Camora. Amb el cavall. Amb el cavall. I no sé si va tenir això de entrar. I va dir, aguanta les riendes i la porta, que quasi no tenia més per la fissa de la rienda, va agafar el cavall, només se'n tenia de poc, que va tancar la porta igual. Tu, per i les riendes que hi tancaven la porta. Sí. Ai, per favor. Mira. I va dir que les filles van sortir tan porugues i les netes no en ratllem.
Sí. Porugues, a més no pura. Sí, no sé, com és que no... Sí, no. No, sobretot que fas el film, s'ha dit.